Shalom. Jacob tornava a casa del seu pare amb unes riqueses impressionants. Havia treballat durant 20 anys, posant-hi tota la seva ànima, sobretot quan ho feia per al seu sogre. Ni el fred de l'hivern, ni la calor de l'estiu, ni la pluja, ni el vent van impedir que fes el seu treball. Va treballar sense excuses, i si mancava una ovella al compte del ramat, la pagava del seu sou. Una coneguda anècdota del Talmud parla d'un savi que quan treballava a salari no s'aturava ni per saludar la gent. I diu la nostra halajà, la llei jueva, que els que fan feina per altri estan dispensats fins i tot de completar tota la benedicció després del menjar, el Birkat Amazon, sinó que s'ha de fer resumida, segons un text ja preparat. El premi diví per aquesta abnegació de Jacob en el seu treball va ser les grans riqueses amb les que tornava a la Terra Santa. De tota la fortuna, els seus 12 fills n'eren la major benedicció. El seu sogre el volia enganar en tot i va començar amb el tema del seu casament, donant-li la filla major en lloc de la menor, com havien pactat. Jacob en va sortir guanyant amb 12 fills, que formarien les 12 tribus d'Israel i més tard el poble d'Israel, ja que les diferents mares li van donar una diversitat renovadora, vigoritzant, que obria les perspectives més enllà de les mires monocromes. Això li permet arribar als fons dels cors de molta gent, molt diversa, a cadascú segons la seva perspectiva. Shalom, shalom.